Vilatans i vilatanes d'aquest barri tan llustrat, ens complau anunciar-vos que la festa ja ha arribat. Toca matinades, la cercavila ha desfilat. Volen ser tots a la vora de la gent d'aquí al voltant. Us preguntareu de què es fa festa i per què us ho convidem. Doncs mireu, perquè ens agrada i la xicalla hi té la veu. Clar que sí! Per començar, començarem des de l'origen per entendre d'on venim i perquè fem una festa en honor al que tenim. Som-hi! Heus aquí una vegada per camins entrecreuats i vivia gent del poble sense accés a la ciutat. Els separava una muralla d'on hi sortien molts camins i ben al mig engalanava una creu marcant destí. Hi havia camperols, artesans i els peregrins. Venerant la Barcelona, feien nit per aquests camins. Van ser terres molt preuades, els soldats hi feien nit, i amb el temps, en gran demanda, en un poble es convertí. Les fàbriques varen créixer, olor de fum per tot arreu, i amb un hostal enmig del poble donava veu al que hi veieu. Tal va créixer i es va fer gran, que al final es van annexar Hostafrancs a Barcelona, amb un àngel, diuen, mig robat. Ja, molt bé. Han passat moltes històries pels carrers del nostre barri. Fins i tot la nostra escola omple la plaça i fa xivarri. Volem una plaça digna! Volem una plaça digna! Bueno, esclar. Així doncs volem celebrar el passat que ens acompanya, portar música al carrer i donar vida i fer campanya. Isca! Una festa hem creat, capgrossos, gegants i fins i tot un drac. I més sorpreses que veureu. Sí, tu i tu i tu. Així que no us distraieu, que comenci la funció. S'ha acabat de tant pregó i ara toca lo important, que ballin els joves i els infants. Un fort aplaudiment pels capgrossos dels infants de tercer i quart de primària. A continuació us presentem el gegant, la geganta Magraneta, amb el cap de magrana, que la magrana és un dels elements de l'escut del nostre barri i esdevé un símbol de les nostres festes majors a l'octubre. Així que passi el gegant acompanyat dels nens de 5è i 6è de primària. Un aplaudiment!